Tom, som la Mara Gómez i avui vos mostraré com de petit fèiem, el meu germà i jo fèiem un barquet en el que teníem a casa nostra. I el que teníem a casa nostra, i segons quines èpoques eren, les nous i els taps de suro, de, si era possible, de cava. Començam, el primer de tot, a mostrar-vos el material que necessitem. Són poques coses, eh? El primer de tot, necessitant les nous. Unes nous. Estat de suro d'una botella de cava. Un llapis. Un palillos. Fil. Estidores. I paper. I, per suposat, un pegament. Una cola blanca. Qualsevol. Començant. Molt bé. El primer de tot, hem de triar la nou, que mos vagi bé, i que procuram que mos surti sencera. Miram la que mos aniria millor, i per la part de darrere de la nou començam a ficar el guinevet. Si això és possible, que ho faci un major molt millor, perquè no sigui cosa que tinguem un accident. Això està, traiem el que és el fruit. Aquesta ja s'ha xapat. Bueno, aquí en tenim una. Ja xapada, ja havíem preparat, i amb aquesta la farem. Molt bé. Però primer de tot, posar-li una base perquè pugui, perquè puguem posar el palillo en la bola. Fem, té d'un corx qualsevol, un bocinet de suro, i la farem a la base de la nou. Posant cola. Gentilment cola, d'esperar un poquet que s'aixugui, mentrestant vos diré com feim la bola. Bueno. Palillo en dues puntes, feim una bola d'estamany aproximat de lo que és la nou i la ficam, veus? Feim dos foradets i la ficam dins la bola. I automàticament, antes d'això, se m'havia oblidat, li feim un forat a lo que seria la proa de l'embarcació, la part de la davantera, que és posar-li amb cuidao això, perquè a vegades saps? Ficam. Li fem un forat aquí a la proa amb la berlina, veus? Amb molt de cuidado, perquè si no tal, i això és per posar el pres del vaixell, que en aquest cas seria com una caravela. Fem així i team una distància així aproximadament, perquè mos quedi bé. Posam un poc de cola en això també. Ficant per aquí i posant així. I ara coïm aquesta vela tan guapa, que se pot pintar després amb una creu o amb el que vulgueu, li posam amb un escorxo. Hem d'esperar que aixugui un poc perquè estigui més. I aquí ja tenim la barqueta feta. Si volem, després li podem posar un fil des del cap del palo major, cap es va pres aquest que hem fet, i queda una preciositat. El que sí que és important és deixar-lo jugar un poquet perquè puguem manejar-lo millor. Ara passarem a fer el mateix, però amb un tap de suro, de cava, com he dit, que també ho fèiem. Això ho fèiem només en temporada de Nadal, que era qualque celebració que on anaven recollint els taps aquests per tenir-los i poder fer aquestes barquetes o aquestes embarcacions. O sigui, tant
tot xules. Molt bé, doncs ara passam en estat de corxo. Estat de corxo no tenim cap secret, es diu el mateix, exactament el mateix, team. El primer de tot se vola i farem exactament el mateix. Tenen se vola, coïm un palillo, fem un forat a la part de dalt, més o mancos a meitat, i un altre a la part de baix de la vola. El pujam, col·locam, ben col·locadot, i en la vola, doncs ficam, fem un forat que és molt fàcil de fer, però que mos quedi millor. I ficam la vola. I el mateix, fem el vol pres. Team. Li fem un foradat. I li ficam. I ara ho farem, li posarem un bocinot de fil. Tenim un bocinot de fil. Qualsevol tipus de fil. No sigui molt gruixat, si no ens no quedarà bé, fem un nus aquí i el ficam a la unes cartes i el duim fins al barpes i li podem donar un altre cap aquí. Saps que no hi ha cap tema acadèmic en aquest tema, sinó que més priva més la facilitat de fer-lo i el gust de fer-lo, i que un infant o una persona major digui, pues mira, he fet un barquet d'aquests, que en quant no teníem moltes coses que jugar. De vegades és difícil, no?, fer fora el nus. Però bueno, aquí està. Farem aquí un nus més professional. Molt bé. Tirem un poquet això perquè quedi bé. I aquí queda el barquet fet. Espero que vos hagi agradat. A mi m'ha retornat a la meva infància i a la... i a la meu germà. I després hi havia un altre que també en feia, que era en escorxa de pi, quan anaven, per això era quan anaven d'excursió i ja tenien que fer una elaboració més amb més temps, i més tranquil·litat. I no feien tanta brutó. No feien, sí, mare no ens deixava. Que a mi mare no ens deixaven fer tanta brutó, per tant, això és el tema. Perquè vos agradi, i ja ho sabeu, animar-vos i a fer barquets de suro i de nous. Gràcies.